Portava temps que jo anava darrere d'aquest primer intent de ferrocarril que hi va haver a Barcelona abans del Barcelona-Mataró, que en fi, hi havia alguns llibres que parlaven que hi havia hagut el espectáculo d'un pequeño ferrocarril, i dic, això què és? No? Que dèiem, hi ha trens aquí a principis del segle XIX, al final ho he trobat, i al final va ser un sistema que es deia el canal en seco, canal en sec, que era una alternativa als canals de navegació. Era un sistema que anava sobre dos vies, per dir molt ràpidament, i funcionava com una muntanya russa pels desnivells, i un aparell que era el que permetia recuperar la força si calia. Això es va experimentar a la mateixa Rambla de Barcelona, a l'alçada del carrer Bon Succés, o sigui, més barceloní impossible. I la realitat que hi havia aquí és que si volies anar, doncs, jo què sé, a Mataró, a Igualada o on fos, és que no hi havia ni un transport públic, els camins estaven en unes pèssimes condicions, hi ha molts escrits del Pasqual Madur i molts testimonis. I això sí, no t'assaltaven els bandolers, però això sí, coneixíem tot el que passava pel món, fins que al final, clar, es va arribar, va haver diversos projectes, al final el que va tirar endavant va ser el conegut de Barcelona-Mataró gràcies a una important injecció de capital anglès, concretament la meitat del capital, que evidentment els anglesos també s'ho van cobrar, van posar la meitat de capital, però van imposar tot el seu model constructiu. Al principi és que fins i tot els maquinistes i els fogoners eren anglesos, i les vies, les locomotores, tot es va portar en vaixell des d'Anglaterra. El ferrocarril Barcelona-Mataró es va inaugurar que tot Catalunya estava en estat de guerra, que és una cosa que normalment no es diu. Llavors s'explica que si no sé què dels propietaris de les diligències que cremaven, que feien atemptats. No, els atemptats formaven part de la guerra dels matiners, perquè era el seu modus operandi. És una part de la història molt poc coneguda, amb molta llegenda. Tot el retras que hi ha hagut al Barcelona-Mataró va ser l'entrada del ferrocarril a la península Ibèrica, comptant Espanya i Portugal.